el mercat de lloguer a Catalunya. La Generalitat, amb un Real Decret, acaba d'eliminar gairebé el lloguer temporal del mapa. A partir d'ara, tot el lloguer temporal passarà a regular-se sota la llei de la vivienda. Què vol dir això? Passarà a tenir el preu limitat i només en 3 casos podrà seguir sent considerat com a temporal, oci, vacances o recreatiu. Totes les altres situacions que eren considerades com a temporal fins ara, com podia ser per feina, per professió, per assistència mèdica, per estudis, passaran a regular-se sota la llei de la vivienda. Per tant, tindran un preu limitat i els honoraris els pagarà el propietari. I el govern, amb un Real Decret, el que fa és considerar la majoria de lloguers temporals com un frau a la llei. Molt bé, nois. I atenció, que aquest Real Decret també amplia les infraccions molt greus i les greus.